Molt bona tarda, una setmana més consultem l'actualitat del Club Deportiu el que tenc del cap de setmana dels dies 17 i 18 de novembre de 2018. Val a dir abans d'entrar en matèria que aquest cap de setmana ens havia de fer la presentació del futbol base en l'estrena de la nova gespa natural que s'havia ressemblat recentment al municipal de Roquetes i després s'havia de jugar el partit del primer equip, el derbi entre el Roquetenc i el Remolins Vítem. Malauradament, les fortes pluges que van caure dijous van deixar molt malmès el terreny de joc i el divendres pel matí es va decidir fer una visita in situ al terreny de joc i la gespa. Es va considerar que el més oportú era suspendre tant la presentació del base com el partit del primer equip, ja que era desaconsellable jugar ja que s'hagués pogut fer deixar el camp molt malmès i en molt males condicions i no era gens aconsellable, per tant, fer cap activitat damunt de la gespa. Per tant, la presentació del base es va ajornar. En principi, el partit del primer equip també quedava ajornat, encara que per la tarda es va arribar a un acord exprés amb el Remolins Vítem per a canviar l'ordre de joc i el partit finalment sí que es va disputar, però al municipal de Vítem es va canviar l'ordre de establert l'autoritzat per la Federació Catalana de Futbol i així el partit del primer equip sí que es va poder disputar. Diríem que quan el futbol base, doncs la majoria d'equips tenien per jornada de descans, el Prebenjamí era un dels pocs equips que havia de jugar, ho havia de fer a Campredó, però també, degut a la pluja caiguda i el camp de Campredó va quedar molt malmès, doncs aquest partit de prebenjamins també va ser ajornat. Com diem, els tres equips benjamins que competeixen van tenir jornada de descans, igualment que l'infantil, i l'únic equip que va jugar partit de lliga del futbol base va ser l'Aleví, que tenia un partit complicat al camp de la Rapitenca i no va tenir cap opció, ja que el Roquetenc va caure per un contundent 11-0. Direm que el juvenil havia jugat també aquí a casa contra l'Ebre Escola i també pel mateix motiu doncs el partit també es va ajornar i per tant ha quedat posposat per una vera més endavant, que s'acordarà una data per a recuperar aquest partit del juvenil contra l'Ebre Escola. I com diem, el primer equip del Roquetenc doncs finalment va disputar el partit a Vítem, un derbi doncs que va ser molt interessant i molt emocionant i que al final acabaria amb empat a 1. Diem que la primera part va ser molt igualada, jugada amb molta intensitat, amb ocasions repartides per tots dos equips. El Roquetenc s'avançaria al minut 14, un gol de Michael de cap a la sortida d'un corner, una bona rematada de cap en paràbola, avançava el Roquetenc al marcador. Com era d'esperar, doncs el Remolins va reaccionar ràpidament, arribant en perill a la porteria del Roquetenc, i a 3 minuts del descans, un únic jugador del Roquetenc, per cert, Eugeni del Cerro, doncs un gran cop de cap empataria el partit. Marxaríem al descans amb empat a 1. A la segona part, doncs el Remolins Vítem, que juga com a local, doncs va sortir amb més intensitat, tenint més la posició de la pilota davant d'un Roquetenc que se defensava amb ordre i que buscava sorprendre amb alguna contra. El Remolins va tindre diverses arribades, encara que poc perilloses, i val a dir que el Roquetenc, al contraatac a 10 minuts del final, va tindre una ocasió claríssima quan Roger es va quedar sol davant del porter i hauria pogut ser el gol de la victòria. Finalment, aquest gol no va arribar. Val a dir que a 5 minuts del final el Roquetenc es va quedar en un moment més per expulsió d'Ivan Arasa. Semblava que tocaria patir el tram final de partit, però el Roquetenc es va defensar molt d'ordre. El Remolins Vítem apenes, ja molt cansat físicament, apenes va crear perill i el Roquetenc va poder mantenir aquest valuós empat al camp del Remolins Vítem i sumar un punt més en aquesta emocionant lliga de tercera catalana. Una lliga de tercera catalana que està molt emocionant, ja que, si repassem la classificació, entre el primer classificat i el vuitè, només hi ha 3 punts de diferència. Encapçant la lliga hi ha un triple empat entre la Rapitenca B, l'Aldeana i el Catalunya, que tenen 23 punts, el Perelló el segueix amb 22 punts, el Roquetenc el trobem setè, però a només a 3 punts d'aquests dos líders, en un bagatge de 20 punts, 20 gols a favor i 17 en contra. Per tant, una lliga super competida, super emocionant, i el per baix la tancaria en el Sant Jaume amb 8 punts, i ha molt despenjat el Masdenverge amb 1 punt i l'Alcanar amb 0, que encara no ha puntuat. Diríem, abans de recordar la propera jornada que tindran els equips en competició, una data anecdòtica que ens ompli d'orgull, ja que aquest cap de setmana el nostre Club Deportiu Roquetenc va ser el protagonista al programa d'esports de Catalunya Ràdio Tot Gira, en què se fa una secció en què es parla del futbol català i cada setmana s'analitza un himne d'un club de Catalunya. Aquesta setmana doncs la directiva del Roquetenc ja fa temps que es va posar en contacte amb aquest programa i va enviar l'himne del Roquetenc, que es va estrenar al gener d'aquest any amb la nova versió gravada per a Coral Produdi Caro, que es va registrar als estudis d'Antena Caro. Es va enviar aquest himne a aquest programa i aquest cap de setmana doncs ja ens havien avisat que va ser el protagonista. L'himne va ser posat en aquest programa de Catalunya Ràdio Tot Gira, va ser analitzat i bé, la veritat és que sembla que va caure una bona impressió als presentadors del programa, que van parlar molt bé d'aquest himne. Si algú vol escoltar aquest microespai en què es parla de l'himne del Roquetenc, doncs poden trobar l'enllaç al Facebook del Club Deportiu Roquetenc, allà trobaran l'enllaç per a poder escoltar
no deixa de ser curiós que una emissora en l'àmbit de Catalunya doncs, tingués uns minuts per a parlar del nostre club esportiu Roquetenc, que va ser el protagonista la tarda de dissabte. Per tant, anem a veure que ara l'himne del Roquetenc competirà amb altres himnes de clubs catalans per a intentar arribar a la gran final en què s'escollirà el millor himne de Catalunya. Serà molt complicat, però de moment el Roquetenc ha pogut participar i tant de bo, una mica de sort, poguéssim arribar a aquesta final, que seria tot un èxit impressionant. Tant de bo. Ara ja per últim sí que recordarem els partits que tindran els equips en competició la propera jornada, en què ja tots tenen partit previst. Anem a veure si el temps permet jugar la jornada en normalitat. Diríem que el prebenjamí va al camp de l'Ametlla el dissabte dia 24 a les 11 del matí, quan els equips benjamins el Groc juga aquí a casa contra el Gandesa en Roig el dissabte també 24 a les 10:45. L'altre benjamí, el Roig, jugarà aquí a casa contra el Camarles també dissabte 24 a les 9:30 del matí. I el benjamí blau, el que està federat, jugarà al camp de l'Aldeana, en aquest cas diumenge dia 25 a les 10 del matí. Quan l'Aleví també jugarà aquí a casa contra el Camarles el dissabte 24 a les 10:30. I per la tarda l'infantil rebrà l'Ull de Cona aquí a Roquetes el dissabte 24 a les 4 de la tarda. Per últim, el juvenil doncs, té un derbi complicat, ja que va al camp del Tortosa, un partit que està previst per dissabte, dia 24, a les 5 de la tarda. Per últim, el primer equip del Club Esportiu Roquetenc de Tercera Catalana va al camp de la Cava, un històric del futbol de les Terres de l'Ebre, un partit que està previst per diumenge, dia 25, a les 4:30 de la tarda. Serà el sisè partit consecutiu que el Roquetenc jugarà fora de casa d'aquesta base de sembla, però de moment el Roquetenc, tot i jugar molts partits fora de casa, s'ha sortit prou bé, ja que d'aquests 5 partits que ha jugat fora fins ara ha aconseguit 3 victòries, un empat i només una derrota. Tant de bo culmini aquest cicle de partits fora de casa amb un bon resultat a un camp d'una història com és el Club Deportiu La Cava. Tant de bo i poguéssim mantenir-nos en aquesta lluita pels primers llocs de la classificació de Tercera Catalana.